tot el contrari del que havia dit el Jaume Roig. Clar, com és una prosa, és molt difícil de fer un poema perquè ell no ho va fer, simplement va escriure, era un escrit. Després l'ha fet i per un conte. I, bueno, es diu El triomfo de les dones també, i parla això, vol dignificar la figura de la dona. El triomfo de les dones. Va ser la millor obra que crearà el bon Déu. Que crearà el bon Déu. Que crearà el bon Déu. El bon Déu, el bon Déu. El bon Déu. I ell, sense cap dubte, fou la dona, sublim treball postrer. Sublim treball postrer. Sublim treball vostre, bon Déu, el bon Déu, el bon Déu, el bon Déu. Mireu, quin cos més ben format, més ben format. Mireu, mireu, si no es pot vell i suau, i suau. Mireu, mireu, quin gran regal li farà aquella edat i al gènere humà. Gràcies, bon Déu, no és bo que l'home estiga sol, es va dir el bon Déu. Es va dir el bon Déu. Es va dir el bon Déu, bon Déu. El bon Déu, bon Déu, el bon Déu. I la inspiració més genuïna del nostre Creador, del nostre Creador, del nostre Creador, el bon Déu, el bon Déu, el bon Déu. Mireu, quin cos més ben format, més ben format. Mireu, mireu, si no es pot vell i suau, i suau. Mireu, mireu, quin gran regal li farà aquella edat i al gènere humà. Gràcies, bon Déu. I ha aconseguit la meravella en el darrer esforç. En el darrer esforç. En el darrer esforç, el bon Déu. El bon Déu, el bon Déu. El bon Déu. I la dona és goig i esclat de vida, diví magnífic do. Diví magnífic do. Diví magnífic do del bon Déu. El bon Déu, el bon Déu, el bon Déu. Mireu, quin cos més ben format, més ben format. Mireu, mireu, si no es pot vell i suau, i suau. Mireu, mireu, quin gran regal li farà aquella edat i al gènere humà. Gràcies, bon Déu. Gràcies.